Entrades exaurides a la primera visita guiada a Cas Compte, una de les cases senyorials més emblemàtiques de l'antiga noblesa menorquina. Crec que val la pena poder-ho veure. Ho vaig dir als companys i amics i, bueno, i un quant se van apuntar. Durant tot l'estiu s'oferiran visites a la casa de l'antic comte de Torresaura, tancada durant molts anys i que conserva un patrimoni intacte de mobles, obres d'art, col·leccions i documents històrics. És el prototip, no només de casa noble, sinó de gran terratinent, d'un model de vida, un model econòmic, que avui en dia ja ha estat superat, que ha donat pas a una nova realitat. De fet, Sant Joan és un reflex de so encara, no? Des que aquest senyor és protagonista d'aquella època també. Els visitants descobriran qui va assistir a les cerimònies que se celebraven a la capella interior o qui va seure en aquesta butaca que des de llavors va quedar de cara cap a la paret. No, perquè de fet aquesta casa té la particularitat de que ha rebut algunes visites il·lustres que són dignes de contar. Hi ha una història darrere digna de contar que contarem. La visita acaba a la terrassa que mira cap a la plaça del Born.